Jo vaig a la planta de treballar en colze a colze. Jo vaig a la de parlant sentint la gent. Espereu, que jo pujo a la del futur és ara. Nou edifici central de Caixa Ontinyent. El cor de la nostra caixa. Caixa Ontinyent. Ara mateix, la teua vivenda, comerç o empresa podria estar en perill. No dubtes, contacta amb Carsoft. Et garantim el millor resultat en instal·lació i manteniment de dispositius i sistemes de seguretat. Tenim una ampla cartera de productes, alarmes, circuit tancat de televisió, detecció d'incendis, localització de vehicles, control d'accessos, caixes fortes... Si vols sentir-te segur, vine a Carsoft, carrer Pintor Segrelles 42 baix dreta Ontinyent. Telèfon 96 061 73 23. Més informació a www.carsoft.es. Carsoft, sistemes de seguretat. Salutacions, bon dia, els parla Víctor Vidal. Ens trobem en directe en la plaça de l'Ajuntament d'Ontinyent per oferir-los la retransmissió de l'arribada de l'emissari reial Jacobo a Ontinyent. La plaça, com poden veure, es troba de gom a gom, plena de xiquets i xiquetes i també majors que esperen amb il·lusió, amb nerviosisme, l'arribada de l'emissari de ses majestats Melcior, Gaspar i Baltasar. Una plaça que fa temps, fa minuts ja que està plena de gent i que en uns minuts també rebrà a aquest emissari reial Jacobo, que, com és tradicional, pujarà des de la costereta i després de fer el seu recorregut arribarà a esta plaça. Vostès poden participar amb nosaltres en esta retransmissió en directe de l'arribada de Jacobo a través de les xarxes socials de Televisió Digital Ontinyent i també a través del nostre canal de WhatsApp i Telegram, en el telèfon 644 37 86 41. 644 37 86 41. Ens poden enviar els seus missatges, les seues salutacions i tot el que ens vulguin dir per a este matí del Dia de Reis amb esta arribada de l'emissari reial Jacobo. Tornem a cantar la hora que vingui a la mesa, ¿vale, xiques? A la de tres. Una, dos, tres. Ya viene el rey Sos. I veiem com continua la gent a l'espera d'eixa arribada de l'emissari reial Jacobo, mentre els xiquets canten en la plaça de l'Ajuntament i esperen eixa arribada. Recordar-los que en esta retransmissió en directe des de Televisió Digital Ontinyent poden participar amb nosaltres a través del nostre canal de WhatsApp i Telegram en el 644 37 86 41. 644 37 86 41. Es poden enviar els seus missatges i participar amb nosaltres en esta retransmissió en directe de l'arribada de Jacobo.
i amb l'arribada d'aixos jeeps que veiem en estos moments ja en pantalla, ens anuncien que l'emissari reial està ja en la plaça de l'Ajuntament, uns jeeps que segurament hauran tingut que fer molts quilòmetres durant aquesta travessia, esta aventura, des d'Orient fins a arribar a Ontinyent i la Vall d'Albaida, per portar tots els regals i tots els desitjos que xiquets i majors també demanem per a este any 2018. Veiem que la plaça està plena a l'espera de que arribi eixe emissari, que anirà precedit per la música de les dolçaines i tabals del Raval, com ve sent tradicional. Veiem com molts xiquets en la plaça ja, amb muscles dels seus pares, esperant ja eixa arribada, i com des del balcó se'ls anima a cridar el seu nom per a fer-lo arribar més pronte. Així veiem i escoltem en estos moments la música del Raval. I veiem en estos moments eixos patges de Jacobo que arriben amb eixe jeep, així els veiem, i amb eixes banderes, eixos estendards per a assenyalar en la seva travessia a través de deserts, de selves, de terrenys i de camins molt complicats fins a arribar ací, a Ontinyent i la Vall d'Albaida, que és eixes dificultats que implica eixe camí que ses majestats han de fer cada any per a recompensar aquells i aquelles que han sigut bons durant l'any. Així veiem eixa carrossa amb l'emissari reial i amb tots els seus patges que l'acompanyen i l'ajuden en este dia 5 de gener, tant a ell com a ses majestats els reis d'Orient. I recordar-los que poden participar amb nosaltres en esta retransmissió a través del nostre canal de WhatsApp en el 644 37 86 41. 644 37 86 41. També a les xarxes socials, des de Facebook, ens arriben mostres d'agraïment per part d'Antoni Fer Sorano. Ens diu que enhorabona per fer-nos arribar estos moments, i això és la nostra intenció, que allà on estiguen, des de qualsevol lloc del món, en este cas a través d'esta retransmissió en directe a Facebook, puguen gaudir d'esta tradicional arribada de Jacobo en el matí del dia 5 de gener. Un Jacobo que veiem com emocionat, molt content, saluda a aquesta multitud que l'aclama al seu voltant i està a punt ja de fer eixa important tasca que tots els matins del dia 5 de gener l'emissari té, i és la d'eixir al balcó de l'Ajuntament i proclamar que els reis han arribat i que la cavalcada de la vesprada està molt pròxima.
i podíem veure en imatges com l'emissari reial saludava les autoritats, a l'alcalde de la ciutat, Jorge Rodríguez, i també a diferents representants, portaveus municipals dels diferents partits polítics. Així veiem a Jacobo com saluda als xiquets que té al seu voltant en aquest perímetre per a que puga passar la carrossa, però com s'acosta a la gent per a saludar-la, per apropar-se a rebre aquesta calor, aquesta alegria, aquesta il·lusió dels xiquets i xiquetes d'Ontinyent i la Vall d'Albaida. Segueixen arribant-nos aquests missatges. En aquests moments ens deia Rita Castrejón que saludava a tota la gent d'Ontinyent que està gaudint d'este inici del dia gran de Reis des de Mèxic. Ens escriu Rita, moltes gràcies a ella tant per seguir aquesta retransmissió, per confiar en nosaltres, com per saludar a tota la gent, a aquesta salutació a la que també ens unim, i és que els convidem tant a seguir aquesta retransmissió com la que els oferirem esta vesprada des d'esta mateixa plaça de l'Ajuntament, en directe per segon any consecutiu des de Televisió Digital Ontinyent, la cavalcada de Reis. I veiem com aquesta plaça plena de gom a gom, mentre segueix escoltant-se aquesta música que acompanya a l'emissari reial, veiem en aquests moments aquesta banda de música que amb els seus compassos acompanyava a l'emissari en aquest recorregut que ha fet des de la Costereta, ascendint pel carril fins a desembocar en esta plaça de l'Ajuntament després de fer el seu recorregut, i ara arriba la seva particular funció d'anunciar aquesta arribada imminent dels Reis d'Orient. A tots els guanyadors del concurs de dibuix que van fer en els col·legis, tant el concurs de dibuix com literari. Informar-vos que avui Col·le de Jacobo està retransmitint en directe des de Televisió Digital Ontinyent. Podeu veure el que està passant en el mòbil tranquil·lament. La cavalcada també fa en directe per Televisió Digital. I veiem aquestes cares dels xiquets saludant a la nostra càmera com esperen aquesta arribada de Jacobo, aquesta eixida, en aquest cas al balcó de l'Ajuntament. Segurament serà un moment molt emotiu, com ho és tots els anys, com és aclamat per aquesta multitud que ompli la plaça.
amb aquests sons que anuncien que Jacobo està a punt d'eixir al balcó de l'Ajuntament. Els deixem amb aquest so ambient i els oferim este Parlament de l'emissari reial, que té una cosa molt important que anunciar a tota la gent d'Ontinyent i la Vall d'Albaida. Així veiem ja l'emissari com saluda des d'aquest balcó de l'Ajuntament i com la plaça plena, com veiem en aquestes imatges, espera el seu missatge i espera també les notícies que l'emissari ha de donar a tots els xiquets i xiquetes de la ciutat d'Ontinyent i també de tota la Vall d'Albaida. Buenos días, niños y niñas de Ontinyent. De orden de sus majestades los reyes Melchor, Gaspar y Baltasar, yo, Jacobo, emisario de sus excelsas majestades, anuncio a todos los niños y niñas de Ontinyent que hoy, día 5 de enero de 2018, llegarán a esta ciudad los Reyes Magos. Hasta llegar junto a vosotros, la caravana de sus majestades ha tenido que cruzar caminos ocultos bajo la nieve y cortinas de arena que levantaba el viento del desierto. Pero siempre les dirigía su rumbo la estrella de Belén. Por eso sus majestades, los Reyes Magos de Oriente, que tan largo y difícil camino han hecho para colmaros de juguetes, esperan que el año próximo seáis tan buenos como este, para venir de nuevo. Niños y niñas de Ontinyent, esta tarde a las 6 os espero a todos para conduciros y hacer un gran recibimiento a sus majestades. De parte de los Reyes Magos Melchor, Gaspar y Baltasar. Bé, doncs ja han escoltat. A partir de les 6 de la vesprada arranca aquesta cavalcada de Reis que podrem viure també en directe així a Televisió Digital Ontinyent amb aquesta pluja de caramels que tant Jacobo com els seus patges s'encarreguen de fer per tal que els xiquets arrepleguen aquests xicotets caramels, aquests dolços, per a alegrar-los ja aquesta jornada que segurament estarà plena d'il·lusió, de molts nervis
per a xiquets i també per als majors. Alicia Bayo ens deia que desitjava que arriben els Reis carregats per a tothom en este any 2018. Una Alicia Bayo que ens escriu des de Gran Canària i que és d'Ontinyent. I tant ella com tota aquesta gent que pot seguir esta retransmissió de l'arribada de Jacobo en directe des de Televisió Digital Ontinyent, gràcies per la seva confiança i reiterem, els emplacem aquesta vesprada, gaudisquen amb nosaltres de la cavalcada de Reis d'Ontinyent de l'any 2018 des d'esta mateixa plaça de l'Ajuntament, una cavalcada que arrencarà en la parròquia de Sant Josep al voltant de les 6 de la vesprada, però que pel que fa a la nostra retransmissió, al voltant de les 7 de la vesprada farem la connexió en directe des d'esta plaça, una plaça plena de gent. Veiem els xiquets com seguissin rebent aquests caramels que plouen des del cel i res més. Per la nostra banda, només agrair una vegada més que ens hagin acompanyat en esta retransmissió de l'arribada de l'emissari reial Jacobo, que com ja hem pogut escoltar ha fet una breu menció a aquest gran esforç, a aquestes dificultats que implica l'arribada de tota la caravana, una caravana de Reis que tot i aquestes dificultats, tot i els problemes, les tempestes d'arena, la pluja, els problemes, els incidents amb contenidors, amb vaixells, totes les dificultats que té aquest seguici que porten els Reis d'Orient, tot i això, com cada any, estan els regals, estan totes les coses que xiquets i xiquetes han demanat, estan preparats per a ser repartits si han sigut bons en este any 2017 que hem deixat enrere i en este principi d'any 2018. I si no han sigut bons, també possiblement tinguen en forma de regal el que puguen rebre siga carbó. I bé, veiem aquesta plaça mentre sonen les campanes del campanar de la vila que han anunciat també aquesta arribada de Jacobo. Veiem aquesta plaça plena de gent saludant a l'emissari que des del balcó s'acomiada de moment, perquè esta vesprada, com no, estarà per encapçalar eixa cavalcada abans del pas dels tres reis de Melcior, Gaspar i Baltasar. Veiem eixa plaça plena de gom a gom, com no pot ser d'altra manera, per a rebre a l'emissari reial Jacobo.
així veiem en esta imatge com són tan menuts com majors els que s'il·lusionen, els que gaudixen d'esta festa, d'este dia gran de Reis, perquè sense dubte és una jornada plena d'emocions, d'il·lusió, també de nervis per eixa espera després de tot un any, des de que el passat 5 de gener ses majestats van xafar esta ciutat d'Ontinyent i que ja s'aproxima novament aquest moment de rebre'ls, de poder gaudir de la seva presència en esta ciutat d'Ontinyent i en esta plaça de l'Ajuntament que els recordem novament, des de la qual podran gaudir en directe des de tot el món a través de Televisió Digital Ontinyent esta cavalcada de Reis de l'any 2018, una cavalcada que iniciarem pel que fa a la retransmissió a partir de les 7 de la vesprada, però una cavalcada que, com ja ha dit Jacobo en el seu discurs, arrencarà a les 6 de la vesprada des de la parròquia de Sant Josep, una cavalcada en la que no faltaran, com és habitual, els balets, els pastors i tots aquests elements que converteixen esta en una gran cavalcada de Reis. Veiem aquesta plaça que continua plena de gent saludant, enviant els seus desitjos a Jacobo, un Jacobo que junt al seu seguici es dirigirà a l'Hospital de la Beneficència per a fer la tradicional visita que en altres ocasions es feia de vesprada nit. S'ha traslladat al matí, motiu pel qual també s'havien fet aquests canvis en l'horari tant d'esta arribada de Jacobo com de la cavalcada. Veiem com continuen aquestes salutacions des del balcó de l'Ajuntament, perfectament decorat amb aquest escut de la ciutat i amb aquests penons que anuncien que tota una personalitat està en aquest balcó, està assomada a aquest balcó de l'Ajuntament. I amb aquesta imatge de la plaça de l'Ajuntament ens acomiadem de moment. Els recordem una vegada més que esta vesprada estarem al voltant de les 7 de la vesprada en directe en esta retransmissió de la Cavalcada de Reis 2018 d'Ontinyent des d'esta mateixa plaça de l'Ajuntament. Ens agraïm una vegada més que hagin estat amb nosaltres i que hagin pogut gaudir. Eixa és la nostra intenció, que hagin pogut gaudir i viure en les seues cases des de qualsevol lloc del món esta arribada de l'emissari reial de ses majestats Jacobo. Els esperem esta vesprada, com deia, a les 7 de la vesprada. Moltes gràcies per la seva presència i fins després. Ara mateix, la teua vivenda, comerç o empresa podria estar en perill. No dubtes, contacta amb Carsoft. Et garantim el millor resultat en instal·lació i manteniment de dispositius i sistemes de seguretat. Tenim una ampla cartera de productes, alarmes, circuit tancat de televisió, detecció d'incendis, localització de vehicles, control d'accessos, caixes fortes... Si vols sentir-te segur, vine a Carsoft, carrer Pintor Segrelles 42 baix dreta Ontinyent. Telèfon 96 061 73 23. Més informació a www.carsoft.es. Carsoft, sistemes de seguretat. Com a universitària, valore poder estudiar al meu poble. No sols per l'avantatge econòmic d'estudiar i treballar al mateix temps mentre visc a casa dels pares,
També m'importa el component humà i social que hi ha darrere d'aquest campus, el tracte familiar dels professors on ells i nosaltres formem un equip. L'amistat amb els companys de classe m'ha portat a visitar pobles del voltant que no coneixia. Eixa cultura també ensenya tant com els estudis universitaris. Anna Brotons té un motiu, estudiar prop de casa. Obra social Caixa Ontinyent fomenta els estudis universitaris a Ontinyent a través de la Fundació Universitària de la Vall d'Albaida, recolzant així la formació i el futur dels nostres joves. Tots tenim un motiu. Obra social Caixa Ontinyent.